Seguirem. Encara amb el mateix coratge. Seguirem. Encara amb la mateixa il·lusió. Seguirem. Encara amb la mateixa empenta. Seguirem. Conseller, amics i amigues, els versos de la cançó d'Obrim Pas, dedicats a la benvolguda Mavi Dolç, vicepresidenta de l'Institut Ramon Llull, ens serveixen per recordar i reforçar la meva petició de valentia política que vaig expressar el novembre passat en aquesta gala, que pretén ser i ho és referent literari, cultural i social del nostre país. Avui, de nou, Alzira es converteix aquesta nit en la veu reivindicativa de la nostra identitat com a poble. Efectivament, ha passat un any i mig i ara va de bo. Baixant el Penyagolosa se sent la veu del tro. Farem saó que ofegue la sequera. Hem de tirar endavant amb valentia per millorar el decret de plurilingüisme. Hem d'ofegar la sequera que pateix el món del llibre valencià. Hem d'agafar el bou per les banyes i avançar en els nostres drets lingüístics. Hem de posar en marxa ja la radiotelevisió valenciana. Amics i amigues, des d'Alzira, amb els nostres guardonats, amb els nostres patrocinadors, amb el nostre compromís, anem endavant. Anem endavant amb el nostre esforç, perquè així, conseller, farem el Tourmalet. I com el conte d'una de les persones més estimades, conseller, sense perdre la calma. Gràcies per la vostra atenció, gràcies Vicent, tu tens la paraula.